Bona tarda, bon vespre. Benvinguts tots en aquest acte institucional organitzat pel Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya i pel Consell de Col·legis Oficials de Gestors Administratius de Catalunya, que ens ha reunit avui aquí a l'Hotel Rei Don Jaime de Castelldefels. D'aquí a pocs minuts farem entrega dels títols als nous col·legiats, aquells nous companys, noves companyes que a partir d'ara els acompanyaran en aquesta aventura professional. Però l'acte d'avui també serveix per certificar que la família professional dels gestors administratius segueix creixent i també per reivindicar d'alguna forma la tasca, la funció, la feina del col·legi professional. I per celebrar que el col·legi es fa gran, avui també lliurarem guardons als col·legiats que celebren el seu 10è, 25è, 50è i 60è aniversari de col·legiats, que es diu avui. Per tant, d'entrada, a tots vosaltres, a tots vostès, moltes felicitats i enhorabona també per la feina. Per obrir l'acte, convidem a que ens acompanyi aquí a l'escenari el president del Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya, el senyor Josep Rico. Endavant. Representant de la Generalitat de Catalunya, president del Consell de Catalunya, president del Col·legi de Tarragona, president delegat de Girona, president delegat de Lleida, apreciado presidente del Consejo General de Gestores Administrativos de España, presidentes de Colegios de Gestores de España, benvolguts companys y compañas, amics y amigas. Es un placer y un honor dirigirme a todos vosotros en calidad de presidente del Colegio de Gestores Administrativos de Cataluña en la ciudad de Castelldefels, de la cual soy residente. Este encuentro anual es siempre una gran ocasión para reunirnos y repasar juntos la evolución de la profesión. Por supuesto, para dar la bienvenida a los nuevos colegiados y reconocer la trayectoria de muchos otros. Vull agrair i felicitar especialment els companys i companyes que avui celebren el seu 60, 50, 25 i 10è aniversari de la professió i donar-los les gràcies pel seu esforç i la seva lluita constant. També vull felicitar, i molt especialment, els meus companys de Junta que avui compleixen anys: Pau Garcia, Aurora Rodés, Juan Antonio Santos i Marc Jiménez. I per descomptat, agrair-los la feina que estan fent en el col·legi, la seva dedicació i donar les gràcies en nom de la corporació. Bé, aquells que esteu iniciant els vostres primers passos com a gestors, com a gestores administratius, sigueu benvinguts. Us desitjo un gran camí i us vull oferir tot el meu suport com a president. Hi podeu comptar. Teniu a la vostra disposició una entitat que us facilitarà eines i us donarà suport. A més, la Junta espera que dintre d'un temps us incorporeu a la vida col·legial de forma activa, doncs la vostra visió de futur és fonamental pensant en el futur de la professió. No me cabe duda que esta cita es también un termómetro para medir la salud de nuestra profesión y no me cabe duda de que el diagnóstico es favorable. Pues gracias a todos vosotros damos respuesta a retos de una sociedad cambiante en un contexto económico que evoluciona constantemente. El trabajo de cada uno de vosotros es nuestra carta de presentación y el trabajo colectivo que hacemos como colegios profesionales pretende ayudar y contribuir a sus colegiados y sus despachos para que puedan crecer y que dispongan de los recursos necesarios para desarrollar todo su potencial. Para que esto sea así, este año en el Colegio de Cataluña hemos bonificado el 100% de la cuota variable, con lo cual se pretende un beneficio directo para el colegiado y que permita el crecimiento de la profesión.
el Colegio Oficial de Gestores Administrativos de Cataluña quiere ser una pieza activa en la sociedad. Nos queremos comprometer y estamos convencidos de que nuestro colectivo debe tener gran importancia en el crecimiento económico del país. Queremos ser un actor de referencia en la sociedad. Luchamos para que nuestra voz se escuche y ayude a contribuir al progreso social. Para ello, el Colegio ha llevado a cabo en los últimos meses una intensa actividad institucional, de la cual derivarán mejoras para nuestra profesión y, sin duda, para toda la ciudadanía. Hemos activado vínculos, hemos estrechado vías de comunicación con la Administración. Hemos llegado a un acuerdo con patronales, como Foment del Treball. Hemos firmado protocolos con la Dirección General de Tráfico para tràmits de matriculacions de fitxes A. Hem assolit un acord amb la Conselleria d'Ensenyament a fi de donar a conèixer la nostra professió a estudiants de formació dual a Catalunya, on els alumnes podran fer pràctiques de les gestories. I això ens permetrà més captació de personal pels nostres despatxos. També voldria posar en valor la celebració del 10è aniversari del màster en gestió administrativa a la Facultat de Dret de la Universitat de Barcelona i recordar que a Catalunya tenim 3 màsters més en funcionament: Universitat Abat Olivaceu, Universitat de Girona i Universitat de Lleida. Aquests màsters ens fan pensar en un bon present i un gran futur per la nostra professió. Doncs d'aquí han de sortir bons y grandes profesionales. También quiero resaltar que los demás colegios de España están haciendo un gran trabajo dando mucha importancia a sus másters, con el objetivo de garantizar el éxito futuro de nuestra profesión. El año pasado, en Lleida, os comenté que el Colegio de Cataluña quería crecer en número de colegiados. Un año más tarde, os puedo decir que hemos pasado la barrera de los 900 colegiados ejercientes. Tenemos la ilusión y la voluntad en la Junta de Gobierno de proyectar nuestra profesión como un activo para el conjunto de la sociedad. Y para ello hemos elaborado una campaña publicitaria de marca que a partir de mañana podréis ver en televisión, radio y prensa. Es una satisfacción poder mostrar esta pieza audiovisual de 20 segundos antes de que empiece a llegar mañana al gran público. Darrere d'un somni hi ha una llicència d'activitat. Darrere d'un èxit hi ha una declaració trimestral. Darrere d'una nova vida hi ha una prestació per naixement. Darrere de molts moments importants hi ha una gestora o un gestor administratiu col·legiat. Amb la meva gestoria, sí. Aquest anunci és una peça més d'un gran engranatge que persegueix un objectiu comú. Volem que la nostra professió assoleixi quotes de reconeixement social més altes i més àmplies. Y en això estem treballant. Ya, y para acabar, dar las gracias a los compañeros de otros colegios de gestores administrativos de España que se han desplazado para acompañarnos en la jornada de hoy i també donar les gràcies als responsables de les administracions que han fet l'esforç de venir i que avui ens acompanyen a tots. Companys, companyes, gràcies a tots i totes. Molt bona tarda. Gràcies, senyor Ribó. Ara continuem i demanaríem que, sisplau, ens adreci unes paraules l'alcalde de Castelldefels, el senyor Manuel Reyes. Endavant. Hola, molt bona tarda. Buenas tardes. La veritat que és un plaer tindre aquest dia tan important pels gestors administratius a la nostra ciutat. Per tant, moltíssimes gràcies, president, per haver escollit Castelldefels, la teva ciutat, la nostra ciutat,
com lloc de celebració d'aquest fantàstic dia de trobada entre els professionals del Col·legi de Gestors Administratius. També gràcies als diferents presidents que ens acompanyen, el president del Consejo, el representant de la Generalitat de Catalunya, a tots els professionals i a totes aquelles persones que avui tindran també la seva graduació. Jo crec que estem davant d'una professió que és una professió força important, perquè moltes vegades parlem que els ajuntaments són l'administració més propera, i és veritat, són la primera administració que quan la gent té un problema hi va, abans va a un ajuntament que no pas a una comunitat autònoma o a qualsevol altre indret, però sí que és cert que la tasca que fa el col·legi, els col·legis, les gestories, els vostres professionals, vosaltres, fa una tasca d'apropar l'administració que sense vosaltres sería imposible. Sin el trabajo que hacen las gestorías, los profesionales administrativos, de facilitar la vida a las personas, a las empresas, a todo aquel que tiene que hacer un trámite tedioso ante la administración, sin vosotros sería imposible. Por tanto, como representante de un ayuntamiento, de una administración pública, quiero agradecer públicamente ese trabajo que hacéis de ayudar a la gente, de canalizar sus inquietudes, sus necesidades, para que puedan tener una respuesta lo más rápida posible y la más eficaz posible ante cualquier caso, ¿no? Por tanto, agradecer el trabajo que estáis haciendo, un trabajo que no siempre es agradecido, un trabajo donde también existe un gran nivel de intrusismo profesional que hay que combatir, pero está claro que cuando hay un profesional que tiene su titulación, que tiene un colegio detrás que lo respalda, ahí detrás hay una solución a un problema. Así que mucho ánimo, felicidades por el trabajo que estáis haciendo todos los profesionales, los diferentes colegios de Cataluña y de España, porque gracias a vosotros hacemos que la ciudadanía tenga mejores posibilidades, que tenga un futuro mejor y, por tanto, gracias, gracias y muchas gracias. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Reyes, moltes gràcies als dos, de fet, per les seves paraules. Així comencem aquest acte, donem obertura a aquest acte institucional i ho farem començant pel lliurament als títols als nous gestors administratius. Per tant, demanem que ens acompanyin de nou aquí a l'escenari, en representació del col·legi, el senyor Josep Ribó, president del Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya, també el senyor Enric Oller, president del Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Tarragona, el senyor Jaume Vilanova, president delegat del Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya a Girona, i el senyor Juan Antonio Santos, vicepresident delegat a Lleida i vicepresident del COGAC. Perfecte. Ara, abans de començar amb el lliurament de guardons, sí que em permetran que els expliqui una mica com anirà la dinàmica per evitar aglomeracions, perquè són moltes les persones que hauran de recollir el seu títol. Els anirem avisant, els aniré llegint els noms en grups de 4. Per tant, els demanaré que pugin en l'ordre en què els anomenem, en què els esmentem, i així, un cop hagin recollit el seu guardó, tinguin un momentet de paciència per poder fer la fotografia de grup. Per bé que el fotògraf m'ha dit que és molt ràpid, per tant, això haurà de ser àgil. Però és important l'ordre, sisplau, a mesura que els vagi avisant, pugin en ordre tal com els dic. Comencem, per tant, sense més preàmbuls, amb la llista de nous col·legiats. Caroline Alayo Silva. Karima Amal Afif. José María Andrés Cervera. I Jenny del Carmen Aguirre Nalbarte. Perfecte, ens situem per la fotografia. Perfecte, ens situem amb la fotografia, per favor. Fem la fotografia de grup, sisplau. I em sembla que ho tenim. Fantàstic, moltíssimes gràcies, enhorabona. Anomenarem... Endavant, endavant. Poden anar baixant, moltes gràcies. Anomenarem el següent grup: Raúl Arias Moreno, Violeta Barberán Ximeno, Iván Bello Alriols, Carlos Eduardo Ángel Marulán.
Perfecte, enhorabona a tots. I ja tenim la fotografia, per tant poden anar baixant de l'escenari, sisplau, i farem lloc pels següents nous col·legiats. Enhorabona. Bé, els primers sempre passa que paguen una mica els plats trencats, però ara ja van veient com funciona la dinàmica, per tant això ja serà més fàcil. Els ha tocat els primers, em sap greu, però enhorabona. Vinga, seguim. Rosa Cabré Esteban, Raquel Leonor Camacho Maldonado, Jordi Carbó Mata, Sergio Bermejo García. Enhorabona novament. Perfecte. Felicitats. Enhorabona. Seguim amb el següent grup. Només recordar-vos, tu perquè se'n pugui separar del faristol per la fotografia millor, perquè si no el fotògraf el taparà i tampoc es tracta d'això. Vinga. Andrea Claura Roca, Just Castillo Iglesias, Maria Alicia Colomer Gómez, Diana Giselle Coloma Rivera. Aviam si podem ensenyar els diplomes, si volen ensenyar el diploma. Fantàstic. Ho tenim. Moltes gràcies. Felicitats a tots. Anem amb el següent grup. Albert Costabella, Felicita Cruz Franco, Mohamed Dawib El Mohtar, Salvador Cortés Montaner. Ho tenim, moltes gràcies. Enhorabona. Seguim amb el següent grup. Carla Dueñas Arcaya, Ana María Enríquez Rodríguez, Jessica Escabrós, Anna Verdaguer París. Fantàstic, enhorabona. Gràcies. Seguim endavant amb més nous col·legiats. Ara és el torn de Diana Milena Franco Ateortúa, Yolanda Aznárez, Irma Frías Riu, Alexander Escobar Basante. Diana Milena, repetim els noms, Diana Milena, Yolanda, Irma i Alexander. Diana Milena Franco Arteortúa, Yolanda Aznárez, Irma Frías Riu, Alexander Escobar Basante. Mirem el fotògraf, per favor, que així podem immortalitzar el moment. Gràcies. Enhorabona. Ja poden baixar de l'escenari. Moltíssimes gràcies. Felicitats. Felicitats. Més nous col·legiats. Maria Magdalena García Martínez, Víctor Gendra, Albert González Rico, Cristina Madalina Fumea. Fantàstic, gràcies. Enhorabona a tots, felicitats. Anem amb els següents.
Ritu Berma Lalrani, Marc Grau, Margarita Emma Hernández Vázquez, Alexandra González Sobrino. Recordin mirar el fotògraf, sisplau, que així podem fer la fotografia i tenir aquest moment ja per sempre. Gràcies, enhorabona. Següent grup, Marta Martín Moreno, Vanessa Martínez Núñez, Miguel Ángel Melero Corral, Betsabé Lemos Aguilar. Ho tenim? Gràcies, enhorabona. Gràcies a tots, felicitats. Seguim. Júlia Moncunill Hernández, Irene Monroy Costa, Montserrat Rossell Cantos, Roger Mestre Fàbregas. Perfecte, recordin la fotografia, sisplau, si poden mirar el fotògraf. Bé, ho tenim. Gràcies. Enhorabona. Ja poden baixar de l'escenari, sisplau. Ja tenim la fotografia. Està immortalitzat. Està garantit. Gràcies. Següent grup, Marta Lorena Noguera Celedón, Bruno Antonio Ortega Cárdenas, José Luis Ortuño, Ingrid Murillo García. Fantàstic. Enhorabona. Tenim la fotografia, ja poden baixar de l'escenari, sisplau. Ja ho tenim, moltíssimes felicitats. Enhorabona. Seguim amb el següent grup. Eni Alejandra Pineda Ortiz, Sergi Portolés Perna, Hamed Rajitust, Enrique Pardo. Tenim la fotografia d'aquests nous col·legiats. Enhorabona. Felicitats. Però encara en tenim més, de nous col·legiats. José Alejandro Rivera Rosas, Rosnevis Rodríguez, Norberto José Roque Colina, Zacarías Rajali Guardín. Perfecte, enhorabona. Felicitats. Seguim ara amb el Jaume Rotllant Llong, Maria Àngels Ruiz Rincón, Cristina Rossinyol Cruselles, César Moreno de Lama. Felicitats, enhorabona. Ara demanem que pugin Justi Lorena Salto Serazo, Javier Eduardo Seitz, Josep Soler García, Anna Gusteva Tijomirova.
Enhorabona, felicitats, ja poden anar baixant de l'escenari. Enhorabona. Seguim amb el Filip Tonon, Federico Tretín Montes, Ada Maria Trila Kessler, Tengzan Gu. Enhorabona. Felicitats. Ara continuem amb l'Àngel Vinyas, Benet Berenguer Llergo, Magdalena Cayón Costa, Sílvia Verònica Osaderuc. Si ens podem situar per la fotografia, fantàstic. Enhorabona. I anem amb l'últim grup de nous col·legiats. Manuel Reyes López, Josep Maria García Rius, Pilar García Rius. Sí, endavant. Perfecte, enhorabona. Tenim ja... Moltes gràcies. Poden baixar de l'escenari, moltíssimes gràcies. Senyor Ribó i senyor Oller, no baixin vostès encara. Seguim endavant, hi ha molta emoció, aquí s'han sentit aplaudiments i em sembla que hi ha hagut una emoció especial. Els he de felicitar perquè això era un repte, i crec que se n'han sortit amb nota, perquè ha pujat moltíssima gent i ha anat prou bé. Els convido a que m'acompanyin pel lliurament dels següents col·legiats i he de tornar a demanar al senyor Reyes que pugi. Ens hem vist abans i els he comentat que avui hauran de fer una mica d'exercici tots plegats perquè haurem d'entregar diversos guardons, però això és bonic, s'ha de celebrar la nit del Col·legi Oficial de Gestors Administratius i és això. Ara reconeixerem, ara que ja els tenim a punt, els col·legiats que celebren o compleixen els seus 10 anys al col·legi. Els tenim ben situats, Marta? No. Senyor Ribó i senyor Oller, s'han d'intercanviar. No, vostès dos. Una qüestió... Coses que té l'acte. Correcte. Molt bé, doncs anem a procedir a la lectura dels col·legiats que celebren els seus 10 anys. Procediment el mateix. Els cridem en grup, farem la fotografia i baixaran. Però vaja, ja hem vist com funciona. Comencem, doncs, amb el Jaume Amat Sales, la Laura Evangelio Esparcia i la Eva Griso Parera. Perfecte, enhorabona. Tenim la fotografia. Poden anar baixant. Felicitats per aquesta dècada, que es diu ràpid, però 10 anys donen molt de sí. Seguim. Lucas Cordán Fernández, Iber Dainer Maldonado Coronado, Jordi Manescal Vázquez. Perfecte, enhorabona. Felicitats. Anem ara amb la Sílvia Molina, Jaume Palet i Carlos Peña.
Ens situem per la fotografia. Fantàstic, ho tenim immortalitzat. Gràcies i enhorabona. Seguim amb el Pere Rodríguez, Mateu Àngel Puigvert Rumia, Fernando Soler. Gràcies. Tenim la fotografia. Enhorabona, poden anar baixant de l'escenari, sisplau. Moltes gràcies. Felicitats. Enhorabona. I acabem amb el Fernando Subia Solanas. No ha vingut o no ha pogut arribar, en tot cas, queda dit, també celebra els 10 anys, enhorabona i felicitats. Seguim endavant amb la gala. Gràcies a tots vostès. Poden tornar a ocupar els seus seients, sisplau. Perquè ara ens aturarem un momentet en aquesta gala de lliurament de reconeixements, de títols a nous col·legiats, d'aquesta trajectòria de 10 anys. Hi ha molta més trajectòria a celebrar, perquè ara volem escoltar unes paraules del senyor Enric Vinaixa, que és el secretari de Treball, i també del senyor Pau Garcia, president del Consell de Col·legis Oficials de Gestors Administratius de Catalunya. Un cop siguin aquí dalt, ja poden anar pujant i acompanyar-nos. Els demanaré, per favor, que un cop acabin es quedin a l'escenari, perquè tot seguit procedirem al lliurament dels següents guardons. Un aplaudiment per ells, sisplau. Molt bona tarda. La veritat és que fa molt de goig aquesta sala, moltíssim goig. Bona tarda, alcalde, bona tarda, president, bona tarda, presidente, bona tarda, secretària d'Hisenda. Companys i companyes, la veritat és que fa molt de goig veure tantes persones que cada dia al matí fan que s'aixequin moltes persianes, que es tanquin moltes persianes i que es tornin a obrir l'endemà, perquè en definitiva vosaltres sou els que esteu sota un concepte que per nosaltres té molt de valor, que és aquell concepte de la proximitat de la gestió. Abans també ho comentava l'alcalde. La vostra activitat és una activitat, sigui una població més gran o més petita, és una activitat facilitadora. I és una activitat que moltes vegades m'he marcada per elements que els que avui sou recent titulats, per elements que els que porteu 10 anys, per elements dels que porteu 50, 60, sempre s'haurà d'empaltar, que és la confiança. Que és la confiança en aquella persona que s'ha d'enfrontar amb una administració que cada cop intentem que sigui més propera, almenys des de la Generalitat, amb la llei de la facilitació administrativa, per exemple. Ho intentem, segurament no ho és prou, i vosaltres els doneu confiança en aquella gestió que moltes vegades és vital per a la seva activitat, sigui en la disciplina que sigui laboral, sigui fiscal, sigui comptable. Segurament hi haurà molts elements, hi ha hagut molts elements, i els que recents titulats i els que porteu 10 anys i 20 heu estat immersos en un canvi tecnològic espectacular amb la gestió de les coses, segur, i ara haurem d'enfrontar segurament altres reptes. Parlem molt de la intel·ligència artificial, sí, hi és, hi serà, i n'haurem d'aprofitar els seus avantatges, però jo us apel·lo a un altre tipus d'intel·ligència, que és la que heu demostrat durant moltíssims anys en el col·legi, que és la intel·ligència emocional, que en definitiva és aquella empatia de fer veure a la gent de proximitat, a la gent del nostre país, que la gestió, que aquella angoixa que moltes vegades ens pot donar, sigui amb la gestió tributària, avui que tenim la secretària d'Hisenda d'aquí, que moltes vegades ens fa molta angoixa, sigui per qualsevol altre tràmit, ens fa les coses més fàcils. Vosaltres sou, en el panorama de les nostres ciutats i dels nostres pobles, sou els referents, i sou referents moltíssimes vegades de moltes disciplines. Per tant, aquí insisteixo i repeteixo com he començat, moltíssimes gràcies per fer possible que moltes persones, que moltes empreses, petites, mitjanes, obrin la persiana, la tanquin cada dia i la tornin a obrir l'endemà. Moltes gràcies. Bona nit a tots els presents. Com a president del Consell, inicio la meva intervenció donant la benvinguda a les autoritats que ens acompanyen. Benvolgut alcalde de Castelldefels, secretari de Treball de la Generalitat de Catalunya, president del Col·legi de Catalunya, president del Col·legi de Tarragona, vicepresident del Col·legi de Catalunya,
president delegat de Girona, i a tots els presidents i presidentes de los Colegios de Gestores d'Espanya. Benvolguts companys i companyes, amics i amigues, a tots els que avui ens acompanyeu. Avui, com a president del Consell de Col·legi Oficials de Gestors Administratius de Catalunya, faig arribar la meva felicitació als professionals que reben el reconeixement en la seva trajectòria professional ben merescuda de 60 anys, 50 anys, 25 i 10 anys de vida corporativa. Alguns de vosaltres heu compaginat els vostres despatxos amb treballs en diferents òrgans de govern de la nostra professió, ben estimada. Gràcies per ajudar a projectar la nostra professió. Felicitats per la feina ben feta en diferents àmbits al Juan Antonio Santos, al Josep Ribó, l'Aurora Rodés, Marc Jiménez i, entre altres, companys i companyes. Dono també la benvinguda a tots aquells que enguany s'han incorporat a la nostra professió. Com a gestors i gestores tindreu moments de dificultats, però també altres de gran satisfacció. Gràcies i moltes felicitats per decidir pertànyer a la nostra professió. Avui dia, a Catalunya, hi treballem més de 1.500 gestors i gestores administratius col·legiats. Som persones molt preparades que oferim assessorament diari a ciutadans, autònoms, empreses i entitats. El rigor és el que ens permetrà continuar creixent amb força. Per això la formació i el bagatge acadèmic dels de qui formem el col·lectiu és, des del meu punt de vista, la punta de llança que ens garanteix els resultats de futur. Estar ben preparats és molt essencial. Per això vull aprofitar aquesta ocasió per posar en valor els esforços que hem fet tots en l'àmbit de la formació continuada. El acceso a la profesión es también un elemento clave para velar por nuestros intereses y por los estándares de excelencia que queremos alcanzar. Como sabéis, el Consell que tengo el honor de presidir es, junto con el Consejo General y otras comunidades, el organismo responsable de otorgar el título que da acceso a la profesión. Las pruebas y los másteres oficiales son garantía de esta excelencia. En definitiva, creo que nuestra profesión se nutre cada vez más de personas con mayor formación. En la actualidad, nuestro colectivo, con el esfuerzo y el trabajo personal, se ha ganado el respeto de la ciudadanía y del empresariado. Pero me permito subrayar la importancia de la especialización, la digitalización y la formación continuada debido a la velocidad en los cambios de la societat actual. El repte és immens, però estic convençut que les bases són sòlides i que els gestors i gestores administratius sabem donar una resposta rigorosa a la societat, essent un element essencial del progrés de l'economia del nostre país. Reitero la meva felicitació als companys i companyes que avui homenatgem i a tots els nous gestors i gestores. Moltes gràcies a tots per acompanyar-nos. Muchas gracias a todos por acompañarnos. Muchas gracias. Gràcies als dos per les seves paraules. Ara és moment de premiar aquells que celebren 25 anys. Un quart de segle. Segurament no m'equivoco si els dic que més d'un no deu ser conscient del temps que ha passat. 25 anys, es diu ràpid. Però si els poso alguna referència temporal, algun context, potser seran conscients de la feinada que han fet en tot aquest temps, encara que els hagi passat ràpid. Per exemple, pensin que quan es van col·legiar, l'any 1998, Josep Lluís Núñez era encara president del Barça. O Jordi Pujol presidia la Generalitat. José María Aznar era l'inquilí a la Moncloa. Agafa una altra perspectiva. Per tant, enhorabona per la feinada que han fet en aquests 25 anys, per més ràpid que els hagi passat, la tasca i el dia a dia l'han fet. I a seguir així. Anem, per tant, amb aquest premi dels 25 anys. Demanem ara també que ens acompanyi a l'escenari, no estarem només nosaltres, el senyor Juan Antonio Santos, que és vicepresident del Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya i de la Delegació de Lleida, i el senyor Jaume Vilanova,
president delegat del Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya a Girona. Perfecte. Els hem de resituar, com ens ha passat abans, però un cop els tinguem a punt, podrem començar. Sort que tenim a la Marta, donant-nos un cop de mà. Un aplaudiment per ella, sisplau. Doncs procedim a reconèixer ara aquells col·legiats que porten 25 anys a la professió. Primer grup, Josep Ribó i Mirella, Aurora Rodes Piqueras, Estrella Boronat Gutiérrez, Yolanda Boronat Gutiérrez. Si se'n poden col·locar per la fotografia, per favor. Però ja veig que aquí hi ha molts records a compartir, i ens constarà fer aquesta fotografia. Si es situen per la fotografia, sisplau, moltes gràcies. Enhorabona. Felicitats. Felicitats. Seguim amb la Núria Jiménez Bachmann, Marc Jiménez Bachmann, José María Laya Las Peñas, Sònia Papió Pongivell. Recordin la fotografia, sisplau. Ho tenim. Gràcies, enhorabona. Seguim amb el Ferran Sunyer Crespo, la Gemma Figuera Melgosa, Juan Luis López Rega, Judit Millán. Perfecte, enhorabona. Tenim immortalitzat ja aquest record. Gràcies. Felicitats. No, és veritat, ho haurem de buscar. M'estava dient que no he dit qui feia el Telenotícies fa 25 anys, però li he de dir que porto més de 25 anys a la tele, em sembla. Per tant, potser podria ser jo i tot. Aviam, seguim amb l'altre grup. Comencem amb la Montserrat Flores Orpez, Elisenda Soriano García, Daniel Morán Borràs i Mariano Antonio Tirado Claret. Perfecte, tenim la fotografia. Gràcies, enhorabona. Poden anar baixant de l'escenari. I acabem amb l'Enric Vilanova Arroyo i l'Helena Lluc Triginer. Perfecte, enhorabona. Gràcies. Ara sí que poden tornar vostès també al seu lloc. Els convido a baixar, sí, però no els vegi millor, tant és. Tots cap a baix, ara, gràcies. Felicitats. Ens aturem un momentet en aquell lliurament de guardons. Seguimos con el acto institucional y aprovechamos la jornada para conocer un poco mejor a quien es el presidente del Consejo General de Gestores Administrativos de España. El señor Fernando Santiago nos acompaña hoy aquí, no ha querido tampoco perderse esta celebración y es él ahora quien pedimos que nos dirija unas palabras. Si puede subir al escenario, muchísimas gracias. I també demanem que pugi el president del Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Tarragona, el senyor Enric Oller. Moltes gràcies. Les pido también que una vez
Finalizadas. Disfruten de los aplausos, que, com deia el senyor García, em sembla, avui és un moment de satisfacció, per tant, s'ha d'aprofitar. Les pido, por favor, cuando acaben, que se queden con nosotros para hacer la última tanda de premios. Adelante. El micrófono es suyo. Benvinguts, senyor alcalde i autoritats que ens honoreu amb la vostra presència. Companys del Consell de Catalunya, presidente del Consejo General, presidenta de Colegios de Gestores Administrativos, que nos acompañáis llegados de todo el Estado a esta tierra de acogida, benvolgudes companyes i companys, amigues, amics, sigueu tots ben arribats. Sembla que era ahir mateix i ja són més de 40 festes professionals que el Consell de Col·legis de Catalunya ha organitzat des de mitjans dels anys 80, amb la finalitat de retrobar-nos cada any i compartir una petita estona entre famílies de col·legues de professió i per donar una càlida acollida als nous col·legiats que s'han incorporat recentment. També els que per la seva dilatada trajectòria s'han fet mereixedors de les distincions que es lliuraran pel seu reconeixement per complir 25, 50 i 60 anys d'exercici professional. Al copsar l'energia que aporten al col·lectiu els nous col·legiats, vull palesar-los que ja formen part d'una professió centenària que des de fa 90 anys té el nom propi de gestor administratiu. Com a gestors, estem al servei de la societat. Donem resposta a pimes, autònoms i ciutadans particulars. Intervenim en més d'1 milió de tràmits relacionats amb vehicles i ens esforcem diàriament amb la finalitat de progressar, actualitzant els nostres coneixements en assessorament empresarial, fiscalitat i economia. Avui, tot es mou a una velocitat d'escàndol. La normativa legal està en constant ebullició i massa sovint es fa feixuga d'interpretar. Es posa de manifest que ens movem en un sector que està ple de dificultats i que la digitalització de les nostres oficines, de les noves tecnologies, ens porten un valor afegit. De fet, sense el seu concurs, la nostra feina avui en dia fora gairebé irrealitzable. No és casual que els col·legis de gestors hagin desenvolupat plataformes informàtiques que són vitals pels nostres despatxos i que a hores d'ara hauran de fer un salt endavant amb el potencial que comporta l'aparició de la intel·ligència artificial. Finalment, en aquests moments convulsos i d'una profunda incertesa humana, permeteu-me que us agraeixi la tenacitat en la feina que veniu realitzant diàriament per ser gestors administratius. Sens dubte, és el motiu principal perquè la nostra professió segueixi aconseguint cada cop més altes cotes de transcendència per a empreses i particulars. Ens hem d'esforçar per seguir avançant amb força. Tan sols així, el nostre rol en la societat continuarà creixent molts anys. I ara no puc finalitzar sense recordar a dos amics personals que ens han deixat aquest darrer any. Un sentit record per en Pere Saumoy i en Josep Panicot, que en pau reposin. Moltes gràcies a tothom. Buenas tardes, presidente del Consejo Català, presidente del Colegio de Gestores Administrativos de Cataluña, autoridades, presidentes de los distintos colegios de gestores administrativos de España, compañeros y amigos. Lo primero, agradeceros que hoy nos hayáis invitado a asistir a esta vuestra fiesta y en la celebración de nuestro patrón San Cayetano de Thiene. Y lo digo porque al final celebrar es conmemorar un acontecimiento y sobre todo especialmente si para ello celebramos una fiesta. En los tiempos pasados hemos tenido etapa difícil en lo sanitario y debo decir que, ojo, que todavía sigue siendo una etapa sumamente complicada en lo económico. Los gestores administrativos, como siempre, hemos sabido superarlo debido a nuestra propia capacidad de supervivencia y que ha hecho, además, que otros sobrevivieran. Com diu Joan Manuel Serrat, en aquesta vida
el més important no és el que et passa, sinó com ho afrontes. I els gestors administratius hem sabut afrontar la situació amb valentia, amb compromís, amb generositat. I per això podem celebrar amb el nostre patró que són una professió essencial que, com a tal, nos han reconegut. Los gestores administrativos tenemos una historia moderna, tenemos 90 años. Y digo moderna porque la verdad es que venimos del siglo XV, con los solicitadores y los llamados agentes de negocios. En estos 90 años yo creo que todos nos hacemos una idea de lo que ha ocurrido y que no hace falta que tenga yo que detallaros. Algunos, eso sí, lo han vivido más cerca, otros lo han vivido menos, pero todos hemos leído y todos hemos visto cómo ha evolucionado nuestra sociedad. Recientemente circula por internet un vídeo donde vemos la transformación que ha habido en la manera de vestir en estos 70-80 años, década por década. Hay otros muchos, hay de motos, hay de coches, etcétera, y cuando lo ves te parece increíble. Pero es que es increíble porque es algo que no aprecias, que cuando lo estás viviendo no te das cuenta, pero que pasados los años echando la vista atrás observas las enormes diferencias que ha habido. Y el caso de los gestores administrativos es el mismo. No somos conscientes del papel que hemos ocupado durante estos años, pero tener seguro que el papel del gestor administrativo ha sido fundamental. Fue definitorio, fue definitivo que se nos considerará profesión especial y esencial durante la pandemia. Y así se reconoció además mediante las publicaciones en el Boletín Oficial del Estado. Y si alguien tuvo dudas, yo creo que ello las disipó. Hoy, además, el Consejo General ha tomado la decisión de ir más allá, de ir a Europa y presentar nuestra profesión y ponerla en valor. Cuando me preguntan de las visitas, la conclusión la resumo en una sola palabra: sorpresa. Sorpresa de quienes escuchan por primera vez que existe una profesión que hace en España lo que en su país necesitan 4 o 5 profesionales. Sorpresa porque facilitamos los gestores administrativos los trámites de manera ágil, con plataformas propias, con plataformas autogestionadas y autofinanciadas a los ciudadanos, a los autónomos y a las pymes. Y nuestra propia sorpresa, porque descubrimos que en España hay una práctica que nadie más la tiene y que facilita la vida a todos. Y digo a todos porque siempre digo win, win, win. Primer win porque quien gana es el ciudadano, el autónomo, la pequeña y la mediana empresa, que son en definitiva nuestros clientes. El segundo win porque ganan los colegiados, los gestores administrativos. Y el tercer win porque gana la administración. Gana la Administración General del Estado, gana la Generalitat, ganan las administraciones locales, porque todas ellas con él trabajamos como profesionales y nos debemos a las mismas. Tras estos 90 años de avances, no hemos parado. Seguimos mejorando la vida de los ciudadanos. Me complace deciros que hemos empezado a trabajar con la Dirección General de Tráfico los canjes de los carnets de extranjeros, un tema que ya nos estaba amargando demasiado la vida a los ciudadanos y a los gestores administrativos. Y ya hemos comenzado a recorrer este camino para acabarlo con los atrasos y muy pronto vamos a tener triunfos y alegrías. Las matriculaciones de los vehículos tipo A, que ya en las jefaturas donde ha comenzado, ya es para ellos pasado, porque empezamos a olvidar el sufrimiento que hemos padecido con las mismas. Hemos alcanzado un acuerdo, de momento verbal, pero lo tenemos para empezar a escribir las condiciones que va a haber con los notarios para acceder a través de web service a las copias electrónicas de las escrituras y además de forma directa. Y hemos comenzado a analizar en formación las ventajas de ser una profesión regulada de cara a poder exportar posteriormente a la profesión a Europa y al mundo entero. Y es que, y eso lo tengo que decir compañeros, durante muchos años, demasiados, hemos estado a la sombra. La gestión, la GA, la gestión administrativa, ha ido siempre acompañada de otras profesiones, pero ahora, afortunadamente, son otras profesiones las que quieren acompañarnos. Hace 30 años, los abogados, los notarios, los economistas contrataban a los servicios de los gestores administrativos. Hoy somos los gestores administrativos los que contratamos a los abogados, a los economistas y a los notarios. Eso sin contar a más profesiones. Además, estamos peleando de tú a tú con la abogacía por lo que se llama el derecho a la defensa. Y además conseguimos en estas últimas elecciones que en el programa económico de un partido político se incluyera por fin el desarrollo de una ley de colaboración social administrativa que estamos trabajando con otros grupos parlamentarios que están interesados y que retomaremos en cuanto haya un gobierno de la nación. Y por supuesto, y por final, seguimos conversando con Europa, siendo referentes para un modelo de lo que llamamos la simplificación administrativa, de la reducción de la burocracia y de las cargas administrativas para empresas y ciudadanos, como modelo a seguir del llamado Business Europe.
Quiero compartir además con vosotros un tema que se ha cocinado en estos días, que ya en enero se anunció, o ya lo anunciamos internamente, en nuestra llamada Agenda 2030 de los gestores administrativos, los planes de pensiones simplificados. Porque aun cuando el reglamento de estos se ha aprobado en junio, esta misma semana se ha acelerado de una forma brutal. Hay varias organizaciones, el Consejo General de Economistas, ATA, la Unión Profesional, que nos proponen adherirnos a los planes que ellos están negociando. Pero debemos de considerar, o mejor dicho, afirmo con rotundidad, que quien tiene la tremenda capacidad somos nosotros para tres grandes colectivos. El primero, los gestores administrativos, mediante planes que hay que liderar y que tienen que montar los propios colegios de gestores. El segundo, para nuestros clientes, los autónomos, sus familiares también autónomos, nuestros propios familiares autónomos y los colaboradores autónomos. Y el tercero, los millones de empleados que a través de los cientos de miles de empresas a los que asesoramos y les hacemos las nóminas sobre los seguros sociales, los gestores administrativos. Porque tenemos que ser conscientes de la potencialidad que tenemos para ser los prescriptores de los planes de empleo entre nuestros clientes. Clientes a los que ya asesoramos, a los que les prestamos numerosos servicios, a los que damos consejos, les asesoramos en cualquier materia y ayuda en cualquier sentido, personal, familiar, profesional, institucional, etc. Somos prescriptores y tenemos que tener claro que somos los prescriptores de lo que han de hacer y que en esa confianza que tienen hacen lo que nosotros les decimos a pie juntillas. Alguna organización nos ha propuesto ya un incentivo fijo de 300 euros por cada plan que suscribamos con esta prescripción. Pero creerme que esos 300 euros es agua que hay que analizar, es agua que tenemos que convertir en vino, porque si lo negociamos bien, esto que parece en su conjunto millones de euros, si lo analizamos bien, si lo estudiamos bien, si lo trabajamos bien, puede ser muchísimo más. Pueden ser millones, cientos de millones de euros para el conjunto general de la profesión de los gestores administrativos y, sobre todo, para aquellos compañeros, aquellos gestores administrativos que se adhieran y las prescriban, porque somos nosotros en la sociedad los que tenemos la capacidad de prescripción, los que tenemos la capacidad de consulta, los que tenemos la capacidad de sacrificio y ayuda por y para nuestros clientes, que son los autónomos y las pymes. Por eso hemos considerado de momento, y mientras no esté bien estudiado, que no debemos entrar en los planes de otros, sino que tenemos que conseguir para vosotros, los gestores, las mejores condiciones y para vuestros clientes. Ya han empezado las conversaciones con tres grandes entidades, Banco Santander, BBVA, CaixaBank. Quedan dos con las que conversar, pero son las tres más importantes dentro de las 5 elegidas por el Gobierno de la Nación. Seguro que los colegios pronto se pondrán en contacto con vosotros para hablar de este asunto, pero os tengo que pedir paciencia, esperar cuando os vengan a suscribir un plan de empleo, esperar a los resultados que tengamos de las negociaciones los presidentes de vuestros colegios, porque las precipitaciones muchas veces son malas consejeras. Creerme que si llevamos esto a buen término, van a ser mucho mejores las condiciones que obtengamos como colectivo y de forma unida que las que os puedan ofrecer a vosotros. Y con esta información que podáis tomar la decisión que más os convenga. Y ya acabo. Solo quiero que sepáis disculparme por el atrevimiento i per mi possible mala pronunciació. Avui, companys i amics, estem de celebració, celebrem el nostre patron, un mirall on ens fixem a l'hora d'atendre els nostres clients i preocupar-nos per la nostra societat. I finalment celebrem que la nostra professió avui ocupa el lloc que permet mèrits propis li correspon. Moltes gràcies per tota la vostra feina, companys. Moltes gràcies, Pau. Moltes gràcies, Enric. Moltes gràcies a amics i autoritats que heu volgut estar en un dia tan important i enhorabona, Josep, per la feina ben feta. Però permeteu-me que agraeixi a tots els gestors administratius de Catalunya pel seu esforç i generositat sense la qual aquesta professió no seria el que és avui. Amigos, amigues, amics i amigues, visca Espanya, visca Catalunya i visca el gestor administratiu. Gràcies. Gràcies, senyor Santiago. Gràcies a tots dos. De fet, seguim ara en aquesta gala, arribem a la recta final i entrem en un moment molt especial, té un punt de màgic, podríem dir. Per això demanem també que ens acompanyi aquí a l'escenari el senyor Josep Ribó,
perquè en aquests moments som a punt de lliurar els guardons als col·legiats més veterans. I aquí l'exercici de memòria el farem diferent. Perquè estem parlant d'aquells col·legiats que, per exemple, tant han vist jugar a Kubala com a Messi. O aquells que han viscut en democràcia, però també sense democràcia. Aquells que es mouen còmodament entre els cassets, els discos, els faxos, i que són capaços d'agendar una reunió sense el calendar. En definitiva, segurament són els millors testimonis que teniu dels canvis que ha viscut la professió, dels canvis a què feia esment el senyor Santiago al llarg de tots aquests anys, totes aquestes dècades de professió. Per tant, quan vagin pujant, per favor, demanaré que els feu un fort aplaudiment a aquests col·legiats que fa 50 i 60 anys que amb la seva dedicació i bon fer han ajudat a fer que la feina dels gestors administratius sigui justament una professió consolidada al servei dels ciutadans. Anem amb l'entrega d'aquests guardons. Comencem amb el primer grup. Demanem que pugin a l'escenari, sisplau. Pau García Sistac, Rosa Batlló Dam, Frederic García Alejandre. Enhorabona, felicitats. Poden baixar a l'escenari, sisplau. Moltíssimes gràcies. Enhorabona. Seguim amb el Juan Antonio Santos Rovira, Assumpció Margalef Panicello, Joaquima Pou Soler. Perfecte, tenim immortalitzat el moment. Enhorabona. Gràcies. I enhorabona per la seva trajectòria. Felicitats. Seguim amb la Josep Terès Lauro Cintas, Lluís Bartolomé Font, Pere Gil Pedrerol. Perfecte, enhorabona. Felicitats. Enhorabona, felicitats per la feina. I acabem amb l'Agustí, Estadella i Guilamany. Perfecte, fem la fotografia. Per on li vagi millor, si vol per aquí. Enhorabona. Home, la història ens mira quasi bé, eh? Felicitats. 6 dècades.
6 dècades de bona feina. Perfecte. Crec que no podíem acabar de millor manera en aquest moment de lliurament de guardons. Estem a punt d'acabar aquest acte. Els demano a vostès també que recuperin els seus llocs, sisplau, perquè ara qui haurà de fer cames és el senyor Pau Garcia. Perquè li demanem des del president del Consell de Col·legis Oficials de Gestors Administratius de Catalunya, perquè volem ja que per acabar ens adreci unes últimes paraules. Endavant. Bueno, ya estamos acabando, ya estamos terminando, a ver si nos vamos a hacer alguna copita y a cenar. Y terminamos con los rollos. Bueno, moltes gràcies a tots per les vostres paraules. Muchas gracias a todos. Fernando, te felicito. El catalán que te has aquí muestras de tu valentía y de tu esfuerzo. La verdad es que muchas felicidades. Bueno, vull finalitzar aquest acte reivindicant el valor de la nostra professió com a suport als ciutadans, a les empreses i entitats i alhora actuant d'enllaç amb les administracions. Com a col·lectiu, la nostra opinió i treball es fa més important per copsar l'evolució econòmica del moment. La nostra és una professió de futur i en podeu estar tots ben convençuts. Us agraeixo la vostra presència en aquesta trobada anual y en esta festa. Os agradezco vuestra presencia en nuestro encuentro anual y que gocéis de una magnífica fiesta. Muchísimas gracias. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Garcia. Bé, doncs, moltes gràcies a tots per haver-nos acompanyat en aquesta vetllada, en aquesta nit de lliurament de guardons i reconeixements de la feina que fa el Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya i el Consell de Col·legis Oficials de Gestors Administratius de Catalunya. Aquí acaba aquest acte, però la celebració continua. Vostès posaran final a l'horari. En tot cas, segueix amb el sopar a la Sala Pèrgola de l'hotel. Gràcies i que disfrutin. Bona nit.